Hola, sóc l'Isona i us recomano aquest llibre perquè et traurà un somriure. El llibre es diu Don Pepito se'n va esquiar i tracta de que en Don Pepito se'n va esquiar i no sap quina pista és la més fàcil. I si el voleu trobar, està a la biblioteca de Quart. Us recomano venir a llegir-lo perquè és el millor llibre que he llegit. Adeu!